Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Avui és 27 de setembre, ja fa un any de les últimes eleccions al Parlament de Catalunya i demà qüestió de confiança a Carles Puigdemont. De seguida en parlem amb la Mònica Terribas. Com estàs? Bona tarda, Mònica. Ja fa un any, eh? Ja fa un any, com passa el temps, mare meva. I quantes coses que han passat també en aquesta, o no tantes, en aquesta setmana. Hem de parlar de política catalana, de les conseqüències de les eleccions basques i gallegues. Però abans, avui ens agradaria començar d'una manera diferent perquè voldríem compartir amb els espectadors el que s'ha viscut aquest matí a Catalunya Ràdio, perquè heu abordat una de les qüestions més gruixudes que afecten la nostra societat, com són les agressions sexuals a les dones. Sí, severes, perquè la setmana passada, si ho recordes, la Maria Rovira, la regidora de la CUP, em sembla que ho van comentar aquí, va dir, escolta'm, he patit una agressió, ho he d'explicar perquè s'ha de visibilitzar, no? I aleshores, clar, quan rasques els números d'aquesta realitat, t'esfereixes, perquè estem parlant... Nosaltres som la meitat de la població, un 52%. I només un 15% de les agressions sexuals que deriven poden derivar en violacions i, per tant, finalment, en crims, fins i tot, no? Es denuncien. Un 15%. Un 15%. Això vol dir que la gent calla sistemàticament. Perquè té por. Perquè té por. Perquè té por, perquè se sent culpable, perquè hi ha una certa resposta, i això avui ho he intuït més que ho he comprovat, perquè els dos testimonis eren dues noies joves que havien estat violades, totes dues, per entorns propers. Una d'elles per un cosí d'un amic seu i l'altra per dos companys de feina. Les reaccions dels entorns són fonamentals, perquè si tu tens un entorn que en comptes d'ajudar-te a denunciar-ho i a tirar-ho endavant... Et qüestiona. Acaba qüestionant-te o fent-te... O senzillament ignorant el trauma. Mirant cap a una altra banda. Mirant cap a una altra banda. No volem que ho expliquis, no volem que ho... que això es faci públic, la culpa es multiplica i et converteixes, ho deia la psicòloga, en una doble víctima. Aquí l'Hospital Clínic està fent una feinada amb una unitat que té on setmanalment tracten amb persones víctimes de violacions i d'agressions sexuals, i elles han estat realment molt valentes perquè han vingut, naturalment no han volgut que es veiés la seva imatge, i ara les veurem com estaven aquest matí, d'esquenes i distorsionada la veu, perquè el dolor que arrosseguen aquestes dues noies des de fa anys, perquè això no ha passat ara, això va passar fa uns anys, és de dues vides trencades. No té cap altra... La mirada és de dues vides trencades, no té més definició que això. I aleshores, la manera com elles han abordat dir no volem callar més perquè hi ha molta gent que calla, i fruit d'això estem en un escenari d'un problema invisible, hi ha problemes que hem aconseguit visibilitzar. La violència de gènere, amb tot el drama que això implica, que està al costat, paret per paret, sí, amb això. Sí, sí. Però, en canvi, les agressions sexuals que deriven en violacions moltes vegades no reben la prioritat a nivell polític que haurien de rebre, no? I avui ens anem atipat per entendre'ns, i a les quarts de nou del matí hem dit no, a quarts de nou del matí, que ho estigui sentint tothom, perquè aturem, realment... Sí, sí. Parem màquines, perquè això és, perquè això és un drama. És a dir, la vida trencada d'aquestes noies, en la veu potser no es coneixerà, però et puc assegurar que feia posar la pell de gallina al seu testimoni. Perquè es pensaven que era un despecho meu, que és com el típic que pensa un home, no? Però no és despecho, o sigui, s'ha aprofitat de mi, jo li deia reiteradament que no volia això i no em va fer ni cas. Bueno, jo aquell dia havia discutit amb la meva parella i se'm veia, era evident, estava malament, i quan me'ls vaig trobar doncs vam preguntar què em passava i això, anem a veure alguna cosa, anem a prendre alguna cosa. Vam anar a prendre alguna cosa i igualment vaig perdre la consciència. I em vaig despertar enmig de l'agressió i em vaig desmaiar un altre cop. Tens la sensació que això t'ha canviat la vida, no? No, m'ha canviat com a persona. Vull dir, jo era una persona, bueno, una nena molt feliç, molt innocent, i ara doncs, veig això, desconfiança i pèrdua de fe a tot arreu. Tu també, Sandra? Sí, absolutament. No, el meu cas és diferent, però sí que en situacions en què un home s'apropa massa o amb unes intencions que jo intueixo que no són les apropiades,
per mi és un... em bloquejo i potser estic una setmana plorant. La Mireia, en el cas de la Mireia, va perdre el judici, no t'ho perdis, perquè com que a ella la van drogar a través de l'alcohol, segons el jutge no hi va haver proves de que no hi hagués hagut consentiment. I en el cas de la Sandra, la persona que la va agredir, que la va violar, aquest cosí d'un amic seu, malgrat que ella va donar les dades correctes, sí, de quan aquest nano agafava l'avió per marxar, sí, una altra vegada als Estats Units, es va arribar tard. Els Mossos d'Esquadra van arribar tard. Ara s'està investigant a veure què ha passat, perquè estem parlant d'aquests casos del 2011 i del 2013. Són dos casos que tenen la vida destrossada. Destrossada, i a més, hi ha una cosa que ara s'intuïa pel que deien, no? Realment, la vida, la teva relació amb l'altre gènere no, mai més torna a ser igual. Elles, quan algú se'ls hi apropa, tornen a reviure això tot, i, per tant, tornen a reaccionar, lògicament, en el cas de la Mireia, amb violència. Ella deia, és que quan se m'apropen, la seva reacció és violenta, no? I la psicòloga deia, ens hem de fer el càrrec que això és com si fossin víctimes d'un atemptat terrorista, en realitat, perquè ho reviuen cada vegada. Ens deia això Maria Lluïsa García, que és la psicòloga que està al capdavant d'aquesta unitat. La violència sexual funciona com un aconteixement traumàtic, no com un mal rotllo, no com una mala experiència només, sinó com una experiència traumàtica, com el que ha viscut un acte terrorista, unes Torres Gemeles, un 11M. És molt similar, és a dir, la persona té la sensació que està en risc la seva vida. I a partir d'aquí el seu cervell reacciona d'una manera anòmala, d'una manera especial. És un cervell que reitera, que persiste, que l'agressió segueix, que no arxiva. Aquest cervell segueix activat amb tota una sèrie de sintomatologia, de malestars, de sensacions físiques, que reprodueixen i reviuen el moment de l'agressió, amb tot el que això significa, i amb una desorganització del funcionament de la persona. És a dir, són persones que moltes vegades funcionaven d'una determinada manera, eren gent eficaç, eren gent que feia els seus estudis o les seves feines, i a partir d'aquell moment, aquell cervell ja no torna a funcionar així. Què dur ha de ser la sensació de dir, vull passar pàgina, no poder, i que el seu cervell, no, això com diu l'experta, no, que no arxivi aquell moment, aquella situació. T'he de dir que aquesta setmana, precisament, el dia anterior, jo estava parlant amb la Gemma Ruiz, companya nostra, sí, de TV3, que ha escrit un llibre meravellós que es diu Argelagues, en què recupera la vida del que ell en diu les dones gens especials, sí, no? I la seva besàvia, la Remei, que és una de les protagonistes, juntament amb d'altres, amb la Nina Rosa, la van violar. I ho explica en el llibre, i explica el moment en què una violació, si no hi havia bombo, si no es quedaven embarassades, doncs no hi havia deshonra, m'entens? I tira pa'lante. Això no fa tant que passava en el nostre país, malauradament, i la gent callava, les dones callaven, però el que és greu és que ara continuen callant. Però a la història d'aquestes dones, que són a milers, que han patit agressions, que pateixen agressions en una societat masclista com la nostra encara, doncs o la fem visible d'una vegada, o la gent deixa de callar, o la gent denuncia, i sobretot els homes canvien la mirada sobre el cos de les dones com a patrimoni, no? És allò, és meva i de ningú més, no? O no ens en sortirem. Que bonic que la Gemma hagi plasmat en aquest llibre tan ben escrit, per cert, la història silenciada. Doncs, és molt bonica la història, perquè la Gemma va enregistrar una entrevista amb l'àvia, amb la besàvia Remei, sí, i a partir d'aquí, després ha continuat investigant, recuperant el llenguatge també d'aquest pas de Castellterçol cap a Sabadell, d'un munt de dones treballadores que van treballar en el tèxtil i que van fer una vida, i la manera com ha escrit el llibre, ho ha dit el Màrius Serra, no jo, sí, sí, que ell hi entén de literatura, és una novel·la per remarcar, i per... i ell el sentiment amb el que l'ha fet realment que és de treure's el barret. Sí. Aprofitem ja per cridar a Gemma Ruiz que un dia sigui amb nosaltres aquí amb una sobretaula per parlar d'aquest llibre tan bonic, Argelagues. Bé, havíem de parlar de política catalana, de les conseqüències de les eleccions basques i gallegues, que té una conseqüència relacionada també amb dones. Doncs mira, i és que hi ha més dones que mai en aquest Parlament ara. Parlament basc. El Parlament de Vitòria és per primera vegada un Parlament
que hi ha 40 dones i 35 homes. Això és insòlid. Això no havia passat. No havia passat. És veritat que una part important d'aquesta aportació, diguem, l'ha fet Bildu, que dels 17 escons que té en el Parlament en té 11. I precisament, parlant d'aquesta qüestió, aquestes són imatges, sembla, del míting de Donosti, de l'últim dia. Sí. L'Arnaldo Otegi portava una samarreta, aquí, aquí no la veus, perquè està abraçant-se, però portava una samarreta a sota d'aquesta americana, sí. I al final del discurs va fer un homenatge a totes les dones anònimes que havien mort en diverses revolucions. Val? I va estar repassant cadascun d'aquests noms, que va ser una ovació espectacular. I va fer una frase final que a mi em sembla molt significativa, si és que arriba a ser veritat. Ell va dir, la primera revolució va ser la neolítica, la segona la tecnològica, no, la segona la industrial, la tercera la tecnològica i la quarta serà la revolució feminista. Bé, el temps dirà. El temps jo, dirà. Tal com van les coses ara, i després del que acabem d'explicar, no ho acabo de veure, Helena, ja. Malauradament. Mira, gira't, perquè de moment... De malauradament... Ja tenim no, president, de la Junta, president de la Junta sí. I l'Endacari Basc. Tot sí, homes, molt centrats. Cas. Dos homes molt centrats, Íñigo sí. Urkullu i Alberto Núñez Feijóo. Per tant, dos homes. Sí. I, per tant, aquí no hi ha gaire novetat. Mariano majoria... Rajoy, Pedro Sánchez, Pablo Iglesias, Albert Rivera, Carles Puigdemont, Oriol Junqueras... Tot i que amb la crisi del PSOE hi ha una dona, en aquest cas una baronessa, que es vol fer ja un sí, espai. Però no, acaba, eh? No, acaba no sabem de... si s'acabarà de llançar a la piscina. Tu creus no que sé. La crida que li ha fet Pedro Sánchez de dir, bueno, va, atreveix-te, va, tu no vols sigues guerra, valenta, anem ves a la guerra. Guerra. No? Això és el que li ha dit. Que no ens agradaria veure un cara a cara Susana Díaz, Pedro Sánchez. Però tots dissimulen, saps? Sí. I quan intentes parlar amb ells, perquè diu, bueno, els famosos barons que estan fent la guerra, no? Sí, sí. Que donin la cara, no, aquí no parla ningú, tothom, tal. I ell se n'ha fartat i ha dit, home, si tant problema teniu, anem a unes primàries. Què proposeu? No, anem a unes primàries, sí, sí. Sortiu. Sí, sí. I ja veurem què passa. Però tot bé. Això, una setmana... Això, mirar un compte enrere, absolutament... Comitè Federal Express, primàries express... Com acabarà això del PSOE? I bé, amb la vista posada també, mira, amb aquestes possibles terceres eleccions. Si hi ha terceres eleccions, el que està intentant evitar el PSOE són aquestes eleccions. Per què? Perquè no volen tornar-se a estampar a les urnes, com els ha passat a Euskadi i a Galícia. Això és evident. Però el que diu Pedro Sánchez és jo no embrenaré el meu patrimoni i la meva coherència personal perquè justament perquè per salvar els mobles. És a dir, crec que ell el que se suposa que està pensant és defensant el seu projecte ideològic. A part d'ell mateix, sí, eh? Sí. A part de que hi ha una part important de la premsa espanyola que està pressionant perquè hi hagi un govern a qualsevol preu i de quina que manera? Van dient coses del tipus... s'estalvia la dimissió per poder sí. Titular per poder fer sí. un congrés, etc. No? Però en qualsevol cas el que és evident és que si a les bases del PSOE li diuen a Pedro Sánchez tira, doncs perdran les urnes. És evident que les perdran, però ells mantindran com a mínim una posició de cara que d'aquí 4 anys, que aquesta és la... Incògnita. I el tema català continua estant allà. Ahir va ser bastant que... curiosa la manera com Pedro Sánchez va començar a treure el cap de l'aigua per dir, a veure, aquí hi ha uns independentistes, saps? Sí. Però no li va sortir la paraula independentista. No li surt, no li va sortir, no li va sortir. A veure, a nosaltres tenim... tampoc ens surt veure, la paraula independentista. A veure si el podem escoltar. Si no el sentim, ell el que va dir és... L'aritmètica és la que és, sí. Hem de començar a tenir en compte que aquí hi ha les urnes, i sí. els espanyols i els catalans han volgut que a les urnes hi hagi, em sembla que ho estic dient bastant literalment el que ell diu, unes forces nacionalistes. Sí. No diu independentistes. No. I aleshores una noia, una de les periodistes, sí. li pregunta però vostè està disposat a acceptar el seu suport? I ell diu, he dit el que he dit, he dit el que he dit. Com dient, els he de tenir en compte en l'equació, però mira, si et mires el calendari, Helena, no cal que treguis bola de vidre per aquest tema. Ja no la tinc, ja no sé ni on la ja tinc. Ja no saps ni on part. Queda un mes abans sí, de sí. que es desconvoqui, que finalment es dissolguin les Corts i hi hagi unes noves eleccions el 18 de desembre, no? Queda un mes. En aquest mes, si realment hi hagués alguna possibilitat de fer un govern alternatiu, estarien asseguts treballant.
Podem i el PSOE... Totalment d'acord, clar. Estarien asseguts treballant. I això no està passant. No. Escoltem, de tota manera, ara sí, Pedro Sánchez, el que deia sobre els partits independentistes. Es importante hacer pedagogía, porque es verdad que hay que hacer política, hay que hablar de la política, hay que hablar de las políticas y hay que hacer números. Y los números, porque así lo han querido los españoles y también los catalanes, en lo que les toca, es que parte de la gobernación también tenga que ser incluido la variable de estas fuerzas nacionalistas catalanas. És allò que no, no, he, no, no. M'he escapat gaire del que deia ell. Sí, a vegades la gesticulació ajuda, però clar, sí. També delata. Sí, el que passa és que és evident que ningú està dient obertament, escolteu, tindríem govern si no hi hagués els independentistes. I aquest és molt senzill, perquè si algú estigués disposat a pactar un referèndum amb Catalunya, el problema estaria resolt de fa temps. Per això el PSOE va pactar amb Ciutadans un paper que deia mai un referèndum d'autodeterminació, i per això, per aquesta condició, el PSOE no s'està seient amb Podem i amb els partits indepes per dir, escolta, com resolem aquest trencaclosques. Però a les urnes, a Euskadi, també els hi han dit, tenim un 75% del vot basc que està a favor del dret a decidir. Per tant, el problema amb Euskadi i el problema amb Catalunya el tenen. El tenen. Algun dia algú haurà d'agafar el toro per les banyes. Però alguna cosa sí que sembla que es comença a moure, perquè ara sí ja hi ha uns diputats d'un partit com Podem que apareix al tema del referèndum. Ara tenim un Pedro Sánchez que ja comença a titubejar en el moment en què es parla de poder fer un govern alternatiu i potser titubeja, però sabem el que està pensant i el que està posant en joc també. Però tu què creus que està pensant, Helena? No, en el fons està pensant, bé, què hem de fer, com ens hem de seure a negociar, o a parlar, o a començar a dialogar amb aquestes forces, si és que algun dia ens hi hem de seure per crear aquest govern alternatiu. Jo crec que els números sap que no surten, o que les giragonses que s'han de fer per arribar a aquest govern alternatiu no surten, i per això manté la posició de força que manté, perquè sap que aquesta equació no li sortirà. No li sortirà. I en el cas de Podem, és evident que tampoc diuen clarament aquesta és una condició innegociable, no, eh? No ho diuen. Ja no ho diuen. No, ja no. El que passa però és que apareix. Aquí tenen plat a taula en la coalició d'En Comú Podem i un plat a taula més gros al qual aspiren, que és el govern de Catalunya a través del nou artefacte polític que estan fabricant a Ada Colau. Per tant, aquí tenen plats a taula diferents on han d'alimentar-se uns i altres. Vull dir que és molt delicat, això. Tot és molt delicat. Em sembla que et menjaràs els galets... Ja amb eleccions? Amb ressaca electoral. Amb ressaca, sí. Perquè això sí que ho faran bé. Sí, no ho faran el dia de Nadal, seria el dia 18 de desembre. Bé, escolta, en qualsevol cas, aquí aquesta setmana també tenim notícia política, demà qüestió de confiança, el que dèiem abans, ha passat ja un any. Sí, però no té molt secret aquesta qüestió de confiança. Té un secret, sí. Veure quina formulació aplicarà Carles Puigdemont el concepte referèndum vinculant. És a dir, com formularà la proposta la CUP perquè, evidentment, la fórmula de que algun dia es pugui fer un referèndum vinculant de manera unilateral, que no ho diran així, però que en el fons el que s'articularà és una via per poder-lo tornar a fer en condicions, allò que es va fer el 9-N en males condicions, demà passat veurem. Demà, de fet, a la tarda, sí. Veurem quina fórmula aplica Carles Puigdemont perquè això sigui digerible per la CUP, sigui digerible per Esquerra... Pel Partit Demòcrata i per tots. Però és la incògnita que sí. Hi ha, eh? No que la CUP demà pugui sortir amb un ciri trencat. Jo crec que l'atxa que queda, el trosset d'atxa que no es va cremar, sí, ciri. Crec que encara aguanta. Avui, aquest matí, en parlàveu també de com han canviat, diguem que, els presidenciables de fa un any els que hi hauria avui. Sí? Si veiem una mica la correlació d'imatges, aquí tenim Artur Mas, que era el presidenciable, tot i que el cap de llista, com recordarem, era Raül Romeva, a Inés Arrimadas, que sí que es manté de Ciutadans, Miquel Iceta del PSC, Lluís Rebell de Catalunya Sí que es Pot, Xavier García Albiol del PP, Antonio Baños de la CUP... Mira, a part dels desapareguts, Antonio Baños i Artur Mas, desapareguts amb el... Sí, en el sentit... Positiu de la cosa. Ja ho tenim. Aquí ho tenim amb tots... Sou una mica més radicals. Sí.
Que radicals. A veure, heu posat un interrogant sobre Miquel Iceta per les primàries amb Núria Parlon, sí, entenc? Sí, clar. Lluís Rabell, no està en qüestió. Hi ha una mica de crisi. Una mica embolic aquí, hi ha hagut aquests dies. I Xavier García Albiol... Que bé, també ara hi ha tampoc una mica de... Sí, a veure, heu deixat només Inés Arrimadas. Inés Arrimadas l'hem deixat perquè, de moment, continua allà. Escolta, i els altres també, de moment. I els altres, de moment, també. Molt bé. Més que... No, no sé que hi hagi novetats els pròxims dies, després del que hem llegit aquests... No, dona, no. Aquestes setmanes passades. Per cert, que... Quin dia és que entrevistes Anna Gabriel? Divendres. Divendres. Doncs a veure què et dirà també del tema de l'estàtua de Colom. Sí, que no tenien prous temes. Prous temes. Però això és competència de l'Ajuntament de Barcelona. Sí. Per tant, la petició i la proposta... Segur que em diràs que està en discussió, però això no. Molt bé. Escolta, dimarts que ve sortirem de dubtes de moltes coses sobre com ha anat la moció de confiança i també tot el que passi a nivell polític dins del PSOE amb aquest comitè federal de dissabte. Ens trobem dimarts. Mònica Terribas, moltes gràcies, que vagi molt bé. I quan passen 10 minuts de les 5 de la tarda, recordar-vos que aquest dijous s'estrena TV3 Gràcies, Johan. És una conversa televisada entre Johan Cruyff i Jorge Valdano. S'hi veuran autèntiques perles, reflexions, confessions, com la del moment que Valdano i Cruyff es van conèixer ara fa més de 40 anys. Així ho explicaven. Un jugador cae lesionado. Y Johan, que gobernaba los partidos muy por encima del árbitro, entonces, bueno, lo miró al jugador, entendió que tenían que atenderlo, entonces llamaste a los auxiliares para que lo atendieran. Y Johan tenía la pelota debajo del brazo. Entonces yo me acerqué y le dije, ¿por qué no te quedas tú con ese balón y nos das unos a los demás para que podamos jugar al fútbol y divertirnos? Entonces tú me preguntaste, ¿tú cómo te llamas? Yo te dije, Jorge Valdano. ¿Y cuántos años tienes? 19. A Johan Cruyff, con 19, se lo trata de usted. Jaume, Cristian, geni i figura, eh? En sí, aquesta conversa que està, hem vist només un fragment de com es van conèixer ara fa 40 anys, però a mi se'm parla de vostè. Bé, com veieu, tenim amb nosaltres el productor d'aquesta entrevista de la pel·lícula, també Messi, d'Àlex de la Iglesia, el Jaume Roures, també el Cristian García, que és el director de l'àrea d'esports de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, i el Tian Riba. No sóc ni productor ni bé, director de res, però... Avui, ves que avui no acabis dirigint una orquestra. Alerta, ah, sí? molt alerta, això, que em sembla que avui et posarem uns deures. Perfecte. Dit això, expliqueu-nos una mica què és el que veurem aquest dijous, aquesta conversa, com neix, com apareix i com això es converteix en una... No sé si un documental, una reflexió. Una reflexió, un... Sobre el futbol. Bé, no, quan vam fer la pel·lícula sobre el Messi, hi havia una gran xerrada, entrevista amb el Menotti, que algun dia farem alguna cosa, i hi havia aquesta conversa entre el Jorge i el Johan, que era, diguem-ne, que a la pel·lícula vam aprofitar 5 minutets que parlaven sobre el Leo, però que era, bueno, era tot un dinar, a més el Johan, com diu ell mateix, va menjar molt. I vaja, va sortir tot un discurs sobre el futbol simbolitzat per dues personalitats i dos grans jugadors com ells. No? I ara, la setmana passada, va fer 6 mesos de la mort del Johan. Abans havíem parlat amb el Cristian i amb TV3 de fer alguna cosa especial. Nosaltres teníem aquest material i amb la Fundació doncs, vam impulsar això, perquè una, per recordar-lo, dos, perquè la Fundació continués present a la ment de tothom. I tu, Cristian, quan veus el document, ja li veus la forma, no? A mi em va captivar. Ell em va passar el màster i aquí vaig detectar, com veureu vosaltres, quan tinc l'oportunitat el dijous a nit, després del Polònia, una combinació perfecta d'elegància, de categoria, de to, de part de Valdano, amb la brillantor, la intel·ligència, aquell sarcasme, aquella manera de fer que tenia el Johan, no? I aquesta combinació és espectacular, perquè és una conversa entre tots dos, però que dona molt de sí, perquè independentment de que t'agradi molt el futbol o no, se't fa molt atractiva la conversa, perquè parlen de molts aspectes vinculats al futbol, però dins de la lògica, si és que té lògica, la manera de pensar del Johan moltes vegades,
o fins i tot el seu discurs. No? A mi hi ha una cosa que m'agrada molt, és el posat de Valdano, que té un posat molt humil, molt humil. No? Baixa 4 graons, quan parla de Johan i parla amb ell. Tracta Johan de vostè. De vostè, sí. Va marcar allò que li va dir fa 40 anys. I li té un respecte bestial, no? Amb tot el que també ha significat Valdano. I el Johan és com és. Sí, allà és Johan en estat pur. Johan en estat pur, que fins i tot, en un moment donat, ell també ja veu que allò pot ser un programa de televisió i assenyala Jaume Roures. Veiem-ho. Cabrón de Jaume va anunciar-lo en otros programas, ¿eh? ¿Dónde está? ¿Se ha ido ya o no? Está el cabrón seguro, segurísimo. Bé, bueno, era un repte. Ja, sí, era un repte. Escolta, i aleshores, a partir d'aquí, d'aquesta conversa, com s'aprofiten doncs, això, els mitjans que ofereix una televisió per posar imatges d'un determinat moment, si ell parla del Messi o si ell parla d'una altra qüestió purament tècnica del futbol? Que, què heu fet? Com deia el Christian, i diguem-ne, ja que el Merlí està de moda, això és una lliçó de filosofia del futbol, no? Mm-hmm. De filosofia del futbol, d'ètica del futbol, de treball en equip i la projecció, diguem-ne, social que això té. I després ja baixem a apostes d'aquestes de Johan, no? Que diu allò de la barrera, que és molt divertit. Hi ha un repte que ell volia impulsar, que era dir, escolta, quan hi hagi una falta de fora l'àrea, no posem la barrera, perquè no us penseu que és tan fàcil fer gol directament, al contrari, el porter tindrà més visió, tal, tal. Bueno, i com sempre va inventant coses noves que espero que algun dia algú s'arrisqui a posar a la pràctica, no? I aquest és el gran valor del document. Això va lligat amb una de les definicions que fa de Messi, que veiem en el documental, que l'escoltem i després analitzem aquesta proposta de Cruyff de xutar les faltes sense barrera. El pequeño, si usa bien el cuerpo, cara grande no puede defenderse. Siempre está por debajo del control, ¿no? Siempre está aquí. Entonces, además, si tiene fuerza y lo usas bien, es muy difícil de marcar. Y este, Messi se está aprovechando muchísimo de esta calidad. O sea, aparte de la calidad futbolística, sabe muy bien usar casi, todo el mundo dice, debilidad, pero yo creo que es su fortaleza. Johan diu, una de les virtuts de Messi és que aprofita les debilitats, les seves pròpies i la del contrari. Quan el Jaume explica això de la barrera, Johan explica, els davanters estan tan acostumats a xutar les faltes amb la barrera que els hi va fins i tot millor que sense barrera, perquè en els entrenaments, si tu deixes només la porteria sense barrera ni res, de 20, hosti, amb el porter posat, sí, els hi costarà més marcar gol que no pas amb la barrera. Aleshores, ell, com que també una de les coses que diu és que s'ha de jugar a futbol amb el cap i no amb els peus... Es juga amb els peus i es fa amb el cap. Però llançava aquest repte... d'aprofitar una teòrica debilitat per convertir-la en una fortalesa. Sí, perquè venen a la conversa, estan parlant d'un jugador que juga a l'Atlètic de Madrid i ell li explica que els jugadors moltes vegades necessiten referències. Que havia un jugador de l'Atlètic de Madrid que es van donar compte que es marcava sol i llavors van dir un dia, què ves, desmarca? Li va preguntar a algú en el Johan i va dir, es desmarca si no l'hem marcat. I aleshores van posar com a repte, en el següent partit que jugarien contra l'Atlètic de Madrid, no marcar-lo. Uh-huh. I efectivament, el dia que no el van marcar, no va marcar cap gol. Uh-huh. I aleshores deien, moltes vegades molts futbolistes necessiten referències, i la tanca és una referència per ells moltes vegades. Però si, com deia el Jaume, retirem la tanca, què passarà? Perquè el jugador que llenci, d'entrada, se sentirà sorprès. Però, en segon lloc, el porter tindrà molta més visibilitat i ja és difícil llançar un penal des del punt de penal, imagina't, des de fora l'àrea, amb jugadors per allà al mig i sense cap referència. Per cert, que ara parlàvem de Messi, que no se li escapa una, perquè avui justament també ha felicitat via Twitter. I jo he pensat, quan he vist la felicitació de Messi, que ara veurem el vídeo, que ha felicitat a Francesco Totti, he pensat en una de les frases justament també del documental de Johan parlant de Messi, que diu que el problema de fer-se gran és seguir fidel a un mateix. Què passa quan un futbolista ja ha triomfat molt, ha fet moltes coses i ja és un veterà. Mirem la felicitació de Messi i reprenem això.
Hola, Francesco. Bueno, antes que nada, mandarte un feliz cumpleaños. Y desearte que pases un lindo día. Decirte que siempre te admiré y del día que te conocí mucho más todavía. Así que nada, desearte lo mejor y nada, espero verte jugar un par de años más todavía. Abrazo grande. Nos vemos. Chao. Clar, jo pensava, Messi s'ha fet gran, però que feliciti a Totti, perquè avui fa 40 anys. Això vol dir que... I li diu, juguen dos més fins als 42, és que Messi tindria ganes de continuar jugant a futbol fins als 42, per tant, no ha perdut encara aquesta il·lusió de quan era un nen. El Johan va jugar fins als 38, i als 38 va guanyar una Lliga i una Copa. Vull dir, i va fer una mica com fa el Messi. El Messi ara s'ha tirat un peu enrere, això l'afavoreix amb ell, però també afavoreix el lloc de l'equip. I abans el que explicava el Johan és que l'avantatge de ser petit és que tu vas contra el defensa aquí sota. Llavors el defensa no et pot carregar aquí dalt. I això és el que... I el punt de gravetat sempre és més baix, no? I el Leo sap aprofitar aquest avantatge, no? Per poder lluitar amb igualtat de condicions amb algú que és molt més gran i molt més alt, molt més fort. De fet, fa una gran defensa dels jugadors petits. Bé, ell sempre deia, relacionat també amb el Xic i amb altres, que els petits són més intel·ligents, no? Perquè s'han hagut d'espavilar abans i buscar sortides a la seva inferioritat d'alçada respecte a gent més gran, no? Com quan feia avançar els nanos amb els equips infantils i juvenils, sempre a jugar una categoria superior perquè així aprenguessin a defensar-se més. Hi ha un moment del documental que parla de Guardiola, quan el va conèixer com a futbolista, i les limitacions que tenia, perquè no era el mig centre clàssic d'avui dia, fins centre físicament molt fort, que abarca molt d'espai en el terreny de joc, sobretot a la zona ampla, i aleshores deia que, en canvi, Guardiola tenia altres facultats i tenia un talent especial, i que no era tan important que ell es desplacés o fes molts quilòmetres, sinó que fos en el lloc oportú, en el moment concret, i aleshores fa una comparativa amb la taula amb la que estan sopant tots dos, li diu, no és el mateix que tu siguis aquí, per tant, només hagis de marcar aquest trosset de la taula, que tu te'n vagis d'aquí allà baix i tu hagis de fer molt de recorregut. Que dos metres és molt terreny. S'havia de jugar amb el cap, també, no només amb els peus, i quan, en un moment donat de la conversa, ell parla d'això, justament recordant el Dream Team, aquelles bones èpoques, de com també el cap juga un paper molt important en el terreny de joc. Pero se digo muchas veces que para muchos el fútbol se hace con los pies, para mí se hace con la cabeza y se usa los pies. El fútbol es mirarlo, dónde está mi ventaja, dónde está mi desventaja. Y este, aparte de jugar bien, hay más que juegan bien, pero lo que a mí me gusta es que siempre convierte un desventaje en un ventaja. Aquesta és la clau, no? Convertir una desavantatge... Al futbol i a la vida. A la vida, és que és això. Us anava a preguntar, perquè es parla molt de futbol, però es parla de filosofia de vida. Quins altres temes s'aborden en aquest documental, en aquesta conversa que veurem dijous? Jo crec que s'aborda el respecte, el treball en equip, la disciplina, tota una sèrie de valors que, a més, en el cas del Leo, que era el leitmotiv de la pel·lícula i, per tant, de la conversa entre ells, doncs, s'han anat desenvolupant i concretant, no? Però que si anem una mica a analitzar l'obra del Johan o els llibres que han fet al seu voltant, tota aquesta ètica hi està present, parlant del futbol i generalitzant-lo, no? Tinc una pregunta més prosaica. El restaurant, deies, Cristian, la conversa en el sopar, és restaurant? Estem parlant d'un restaurant? Estem parlant d'un plató? Això pot dir millor el Jaume, que jo no hi era. En canvi, aquell dia ell hi era. O sigui, van sopar, realment, van sopar. Sí, i ell... Van menjar molt. Més que Valdano. Però no, ara no recordo si aquí surt, però el Valdano li fa... Quan l'aplaudeixen al final, li diu, t'estan aplaudint per tot el que has menjat. Però, per tant, és un restaurant. No veu fer un plató convertit en un restaurant, sinó un restaurant de Barcelona. És un restaurant de Barcelona. El que passa és que la pel·lícula del Messi, el restaurant de Barcelona, que és aquest del carrer Junqueras, i on hi ha el Menotti i companyia, que allò sí que era Buenos Aires, estan com assimilats a nivell de decorat. Sí, perquè quan veus la pel·lícula et fa la sensació que tots són al mateix lloc. I en canvi, quan vaig veure
el màster d'aquesta trobada entre tots dos, ja em vaig donar compte que era una altra ubicació. Quan es van registrar, això? És que la tele i el cine tot és mentida, ja ho sabeu. I tant. Escolta, i quan temps fa que es van registrar aquesta conversa entre ells dos? Això es van registrar... Perquè a Johan se'l veu platòric, se'l veu, no sé... Sí. Això era el primer semestre del 14, o sigui, fa dos anys i mig. Imagina't, i ell està platòric, tu has dit. A mi em sembla que ell, veure'l, a mi em posa la pell de gallina, perquè el veus... com era el Johan. O sigui, no... és que ell, diguem-ne, es va posar malament a partir de l'estiu passat. Sí. No? De fet, ella hi ha una... Això era un any abans. Diu parlant dels continguts, diu, un dia sense riure és un dia... Perdut. Sí. I quina raó que tenia. Com estàvem explicant, concebia el futbol i la vida d'una manera molt intensa, molt especial, molt a lo Johan, en la conversa. Hi ha moments molt intensos, com quan explica l'anècdota d'un penal que li va tocar xutar quan era el jugador de l'Ajax, i això era l'any 1982, un penal que ha passat a la història. Un día en el Ajax había un penalti, entonces el penalti quería jugar en dos. Entonces estaba así, lo pongo al lado a Olsen, al danés. ¿Se la tocaste para él? Sí, me volvía y va adentro. Y nosotros, gol, entonces me viene el árbitro y dice, ¿ese es válido? Y claro que es válido, ¿por qué no es válido? Pero era tan sorprendente que no sí, sabía... Sí, pero para todos. Sí, para el portero... Para los aficionados, para todos. Nunca se había visto. Sí, pero estas son las cosas bonitas del campo. Lo habían entrenado ustedes, claro. No. Bueno, de cachondeo. Sí, sabes. El día sin reír es un día perdido. I tant. Bueno, el dia que el Leo i el Suárez van fer aquest gol... Jo crec recordar que era el 14 de febrer, era un diumenge, i estava amb el Johan a casa seva, i quan va veure això es va emocionar totalment, perquè no sé si hi havia relació o no, però ell s'ho va prendre com no un homenatge, però sí, vull dir, les coses que jo he anat fent doncs han servit perquè la gent les tingui present. És una gran metàfora fins i tot del propi documental, perquè el documental parla molt de Cruyff, però parla molt de Messi, i aquests dos penals d'alguna manera els agermanen, no? No, i a més, era dia 14, estàvem veient el partit per la tele holandesa, però Johan sempre mirava la tele holandesa, i allí ràpidament van dir, avui és dia 14, el Johan era el 14, és el penal del Johan, i a més va començar a trucar gent, i llavors va ser tot un dia especial, no? Home, que sempre s'hi va agrair. He de reconèixer que, escoltant-lo també ara, em costa no emocionar-me, Res, tenim moltes ganes de veure aquest document complet. Això serà, Cristian, dijous. També, després del Polònia. Després del Polònia. Ens ha agradat molt tenir-vos aquí, Jaume, Cristian. Ha estat el nostre humil homenatge també al Johan Cruyff, que veurem en la seva totalitat, com dèiem, aquest dijous. Per cert, abans t'he comentat que igual, que no descartessis que aquesta tarda fessis de director d'orquestra, i ara jo he agafat això i em sembla que ho estic agafant a l'inrevés, per això, que és una batuta, tindria la sensació que s'agafa així. Ara, si haguessis de fer anar la batuta, com ho faries? Com ho faries funcionar, això? Si no, sense... Poseu-me música. Va, poseu-li una miqueta de música clàssica. Alguna cosa. Molt bé. Doncs avui el nostre mestre Pardo, Pedro Pardo, això hauràs de fer, i ves que t'has de posar també un jaquer, vestiràs per l'ocasió. Avui ens explicarà com funciona, quines són les habilitats, les tècniques d'un director d'orquestra. Ara el que farem, però, quan falten 6:02, és viatjar fins a Vila-sana, on descobrirem l'Estany d'Ivars, una autèntica meravella, un paratge que val molt i molt la pena descobrir, i veig que, a més, l'Espartac està molt ben acompanyat del Carles Porta. Sí, senyora. I, escolta, i més endavant encara vindrà el convidat sorpresa, que no sabem qui és. Hi ha convidat sorpresa, i el tenim molt ben amagat, i serà d'aquells interessants, ens agradarà moltíssim. L'Estany d'Ivars i Vila-sana, el Pla d'Urgell, la capital mollerussa. Dic això perquè ens situem, perquè veiem aquest paisatge. Tu ho deies fa un moment, faltaven 2 minuts, ara en falta un per 6:02 de la tarda en directe, i aquesta llum que ens va acompanyant, que fa que tingueu aquestes vistes d'un estany, jo crec, poc conegut al país, i que valdria la pena que hi vinguéssim a passejar-nos, per exemple, per aquest espai, i aquesta tarda ho farem, perquè és una de les joies. I per això hem convidat en Carles Porta,
periodista, escriptor, perquè això és el teu tresor, perquè tu ets de Vilassana, perquè aquí has passat moltes hores, però també perquè hi ha, digue-li, un greuge històric, una pàgina negra, negra, bueno, la teva història... Potser, negre potser no seria el color, però sí que històricament hi ha un fet que a mi em tenia una mica marcat, tampoc traumatitzat, que és que això es va secar una vegada. Sí. I es va secar quan era alcalde el meu besavi, que era el Serafí. I llavors això, vulguis o no, d'alguna mica et marca, i als anys 90, quan jo vaig començar a treballar a TV3, sempre tenia aquell cuquet de dir això estaria bé que es tornés a omplir. I vaig fomentar molt que des de TV3 fessin molts reportatges i amb l'alcalde de Vilassana i el Ramon Maria Guiu d'Ivars vam fer molts i molts i molts soroll perquè es pogués tornar a omplir l'estany i mira quina meravella i quina preciositat. El besavi d'en Carles Porta era alcalde i un alcalde ha de prendre decisions. I no, consta... i probablement a l'època va fer el que tocava. Segur, i va fer coses bones i això un dia es va decidir que s'havia de secar. Per situar-nos tots, fins al 1950 això era un estany, hi havia molta vida. Ahir vam entrevistar, sense anar més lluny, algun dels testimonis que ens descrivia tot el que aquí passava, que era, vaja, com màgic, no? A partir del 1950 fins al 2005 això queda assecat per aquesta decisió de l'Ajuntament de l'època, i el 2005 es recupera i per això el tenim aquí, i per això segurament també, Carles, ara és poc conegut, per tant, cal que hi vinguin. Bueno, aquesta és una dualitat complicada, perquè això ara és tan preciós perquè hi ha un equilibri, no hi ha massa gent. Oh, si ve massa gent, no vingueu tots a l'hora. Ja sé per on vas, com es nota que és de Vilassana, No, home, és molt bonic, és molt bonic. Hi ha una quantitat d'ocells i d'animals impressionant, està molt verge, molt natural, és molt bonic. I ja ho veieu, el que esteu veient per la tele, les imatges que us arriben són precioses. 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 I espera't a mesura que el sol ens vagi dient adéu. Les tardors i la sortida de sol aquí són espectaculars. Espectaculars. I serà espectacular l'arribada d'aquest convidat sorpresa que ara coneixerem, convidat o convidada, no se sap mai, però ara el que et demanaria és que et col·loquessis aquí, just davant d'aquest banc, aquí. A les seves ordres. Ja vindré d'aquí una estona, perquè ara parlo amb la gent de Vilassana. Bona tarda a tots. Bona tarda. Perquè entre vosaltres i els espectadors des de casa, el que hauríem... Què ha passat, Carles? És ma mare. És la teva mare, qui vols dir? Aquí, aquesta senyora? Hola. Que consti que és casualitat absoluta, sí, sí, eh? O no? Ara és el moment de manifestar-ho, Ja, està bé, està bé. És la mama i la tieta Paquita i la tieta Rosina. M'estàs dient que hem col·locat aquí tota la família, Carles? Us juro que això és absolutament casual, però... També digue'm que és fàcil, perquè Vilassana tampoc tindria 5 milions d'habitants, Vilassana no és molt gran, i la nostra tribu es mou molt... És molt activa, molt participativa. Mira, ja les veus. Que sí, que sí. Sense voler-ho, aquí les tens. Aquí ho tenim. Doncs entre elles i tota la gent de Vilassana ens agradaria moltíssim que ens ajudéssiu a descobrir qui s'amaga. Aquella és la imatge, Clar, no la mostrarem de molt a la vora, aquella barqueta que hi ha al costat d'aquells arbres. És com una imatge fantasmagòrica, també, la dels arbres aquells assecats. Doncs bé, hi ha una barqueta i allà ja... El patró de barca, digue-li, l'Audal, amic meu ja, i el convidat convidada que de seguida descobrirem. Però l'heu de descobrir vosaltres. Per tant, les preguntes, jo només puc dir sí o no, no tinc més marge. M'ajudeu? Sí. Quines preguntes faríeu? Jo faria una pregunta, a veure... És que el tenim molt a lluny, I porta que, perruca, Porta perruca? Oh, em sembla que el cabell molt llarg, tu. És dona aquí darrere? És dona? Podria ser una pregunta directa. Home o dona? Dona. Sí, aposteu més per dona, Sí, dona. No, jo aposto més per un senyor, de la manera que ho veig. Val, per tant, aixequem la mà els que pensin que és un home i els que pensin que és una dona. Un home primer, un home. La primera fila, la família d'en Carles, perfecte. Aquí darrere, tots una dona, Perfecte, doncs escolta, ja us ho dic jo, és un home. És un home. Més preguntes? D'aquí al voltant? És bona pregunta, també. No és d'aquí al voltant, seria d'una miqueta lluny. També periodista, artista? Són dues preguntes. Anem primer a la primera. Periodista? Periodista. No és periodista, és un home, no és periodista. Escriptor? Com? Escriptor. Escriptor. No és escriptor. Escalp. És calp? És calp? Li pot contestar aquesta senyora. És calp? Una mica, però penso que porta perruca avui, No és calp, senyora, no és calp.
Sempre l'hem vist amb una cabellera molt llarga. Això és una bona pista. Com? Joel Joan? No. En el cas de que es digui un nom, jo no diré un sí o no ràpid per solucionar-ho, eh? Sí, us faré pensar una miqueta més. Podria ser en Joel Joan, però en Joel Joan porta una cabellera molt llarga? No. No. És músic. No. Perdó? És músic? És músic. O cantant? És músic o cantant, vostè pregunta. Sí. Molt bé. Aquest somriure apunta cap a algun cantant o músic? Sí. El cara és boníssim. Sé qui és i ara no recordo el nom. És no mallorquí o viu a Mallorca? Viu a Mallorca. O és mallorquí, exacte. Viu a Mallorca. Poseu-vos cap aquí, sisplau. Sí? A veure, és que jo tinc això, i en aquest cas puc parlar amb l'Eudald, que el tinc a dalt de la barca. Poso cap aquí perquè el senyal arriba més directe. Eudald, em sents? Eudald, tu portes el timó, per dir-ho d'alguna manera, però el convidat el tenim bé? El convidat està perfecte. En aquest moment, el convidat està fent un reportatge fotogràfic. Val, per tant, m'estàs dient que està aprofitant que l'hem convidat al programa per ampliar la xarxa, per exemple, d'Instagram? Sí, sí. Instagram. Està aquí allò, fent un reportatge. Ja ho hem dit, Eudald. Perfecte. A veure, farem una cosa. Eudald, m'agradaria que em passessis el convidat i que el convidat digués alguna cosa, a veure si sona la veu. Per tant, la propera persona que escolti per el walkie ha de ser el convidat. Endavant. Aquí en Remoll, esperant a veure si us veiem. Sí que ho és, eh? He sentit sí que ho és aquí, eh? Ho tenim clar? Ho tenim clar? Doncs, a veure, Eudald, escolta'm una cosa. Digues. M'agrada aquest intercanvi de paraules. Engega motors. I, a més, a tota marxa. Que comenci a venir, perquè ho tinc calculat, perquè això són 1 minut 30 segons. Va arribant. Aquesta senyora no se'n recordava del nom, però l'ha aconseguit ara? Sí. Sí? No el puc dir? Encara no. No el dic jo. Vostè també el sap? Sí. M'estan dient que han xerrat aquí mentre jo era allà parlant amb l'Eudald? Lo dic? No, t'ha dit que no encara. Encara no. Que valent, l'Eudald. Abans a l'assaig hem anat molt més ràpid i ara en valent. Però clar, ara les càmeres també es aniran apropant, però encara no del tot. Per tant, si el sabeu tant, jo faria 1, 2 i 3... i diem el nom, us sembla bé? Sí. I des de casa també estaria bé que hi juguéssiu, i si sabeu el nom, jo crec que s'han dit prou pistes, doncs també hi participeu i crideu des del sofà de casa. 1, 2 i 3. Gerard Quintana. Gerard Quintana està arribant, i el tenim allà, i jo el vaig a rebre, perquè ara sí que podem acostar-nos-hi amb la càmera i veure'l, perquè, escolta, això ho està gaudint de primera. Vaig trucar en Gerard i li vaig dir, Gerard, hauries de venir. Et volem de convidat sorpresa, però et portarem un estany, que és l'estany d'Ibars i Vilassana, al Pla d'Urgell, i diu, no hi he estat mai. Allò que dèiem amb en Carles Porta, no? Que potser caldria... En Carles s'aturava una miqueta i diu, no em portis a tothom aquí, no? Però jo crec que sí que val la pena que tots aquí, a més amb respecte, hi vinguem alguna vegada. Aquí tens en Gerard fent fotografies i aprofitant aquest moment d'entrar d'aquí, que arriba amb l'Eudald, i acompanyat de la persona que el representa, en aquest cas en Marc. Ah, no, és en Ricard. És en Ricard, perquè, home, és productor del programa. És que en Gerard també ha vingut amb en Marc, el seu representant, i ja em pensava que s'acostava amb ell. Gerard, que no para de tirar fotografies, l'Instagram anirà a tope de l'estany d'Ibars i Vilassana, segur. Li diem hola, hola! I mireu aquí l'arribada. Ei! Aquest aplaudiment per en Gerard Quintana. Gerard, com ha anat això? Bé? Genial, molt sí? Bé. Ens has d'explicar moltes coses, eh? En Ricard s'ha portat bé, l'Eudald s'ha portat bé. Ha sigut fantàstic. Fantàstic. Vens molt preparat, portes una càmera d'aquestes bones, eh? Sí, sí. Semblo del port de Barcelona, jo, eh, aquí. O de Tarragona. O de Palamós. Com estem? Estàs bé, Gerard? Molt bé. Vine cap aquí, vine. Què feu? Us quedeu aquí? A veure, bé, clar, ara s'han fet amics, Carles, i ara en Gerard m'està ajudant a la resta de la tripulació.
Gerard! Saps que no vulgui vindre amb la barca i tot? Li ha agradat, això. Està bé, perquè no sé si ho has sentit, que ho explicava als espectadors, Carles, que ell diu, clar, jo, el de Banyoles sí, no?, per proximitat amb Girona, però aquest d'aquí no. Gerard, amb la cabra, és boníssim. Va, et presento Carles Porta. Hola. Molt bé. Posa-t'ho aquí. I la càmera la pots deixar aquí. Fantàstic, eh? Ara han dit que portaves perruques. Tirem-ho, què? No porta perruques. Soc com el Trump, no? Ah, que el van desperrucar per veure si era seu. Si era veritat o no. Gerard, no, és meu, és meu. Saps què m'agradaria molt? Que, com que no havies estat mai aquí, m'expliquessis què has vist, què has sentit i aquest tros de país que tenim que no ens l'acabem. És una sorpresa. Jo havia estat aquí al costat i no sabia que hi havia, que teníem l'estany més gran de... De la Catalunya interior, eh? La superfície és molt gran. Queda amagat. Saps com es veu el pont aeri? La gent que va amb el pont aeri, si s'hi fixen, sobretot els que van a la banda esquerra de l'avió, tirant cap a Madrid, si miren cap baix veuran una taca platejada molt gran, és l'estany d'Ivars i Vilassana. Doncs no diré que vingui tothom aquí, perquè perdrien la tranquil·litat. En Carles ens ho deia, això també. Carles ens ho deia. Però a poc a poc és increïble, sí, home. Tu el de Banyoles el tens molt controlat, no? Aquell dia anava sovint des de Girona. El de Banyoles, sí, és tan a prop de Girona que donava per sortir un diumenge al matí a fer una volta amb els pares. I sí, els estanys i els llacs, a més, tots tenen algun misteri, per dir-ho d'alguna forma, no? Ui, no li diguis això, Carles, que en sap molts de misteris que han passat aquí. En té, de misteris? En té. Però els explicarem demà. Va. I a més tenen a veure amb vent. Tu estàs tocat de la tramuntana i aquí hi ha un altre tipus de vent. Però això, l'Espartac Mèdic, ho hem d'explicar demà. I demà ho explicarem i que ningú, sisplau, s'ho perdi. Però en Gerard i la gent de Sopa de Cabra no només estan tocats per la tramuntana, sinó que estan tocats per l'èxit. Mireu aquestes imatges. Són d'un videoclip que es pot dir que estrenem avui com a primícia. És Dolços Plans. Exactament. Després d'un estiu de molt d'èxit, de celebració, què està passant? Bé, la gent és... tan fantàstica que d'alguna forma comparteix aquest regal amb nosaltres, no? Això seria impossible sense el públic. El fet de que més de 25.000 persones hagin parat d'entrar aquest estiu per venir a veure un espectacle que també és un repte, saps? Són 30 anys ja en aquesta professió. Aquest país nostre està farcit de música, cada cop amb més qualitat, és un valor de futur, penso jo. Però molt sovint també el país és petit i ens obliga a fer, doncs, bueno, adaptar les nostres possibilitats a les gires, que molt sovint són les de festa major, etc. Per tant, proposar-te fer un gran espectacle, una producció com la que podem veure de vegades quan ve algun grup de fora i dir aquí també podem fer grans coses i que la gent en sigui còmplice, és fantàstic, per això estem tan contents. I aquest vídeo és una manera de compartir-ho amb el públic, també, i mostrar aquells moments que no són tan visibles en un concert, però que hi són sempre. Ara n'estem veient un fragment. Al final del programa el podrem veure sencer. Èxit de convocatòria de Sopa de Cabra, això és així. Han fet un estiu molt intens, no hem parat, però ara també ve una tardor molt intensa. Ho tinc apuntat aquí, 14 d'octubre a Londres, 21 d'octubre a la Sala Rasmatàs de Barcelona, el 27 d'octubre a Madrid i el 13 de novembre a Barcelona, a l'Auditori, altra vegada. Fem 30 anys i ho hem de celebrar d'alguna manera especial. Aleshores, un estímul sempre és fer coses que... Com passa el temps, Que no has fet com abans, com passa el temps, exacte. Escolta, tu notes que la gent us estima molt? Perquè... Jo vull que he xivat amb alguns que venies. Ho ha xivat? Això no es podia fer. No, ho he dit als de casa, No a la mama, no l'hi he dit. Que la tenia aquí primera línia. No ha transcendit. Però notes que hi ha un... Hòstia, us estima molt la gent. Heu fet alguna cosa, sou d'algun tarannà, canteu alguna cosa que arriba molt a la fibra de la gent. I això és molt bonic, no et sembla? Aquesta sensació de... Bueno, sí, com... Jo tinc la sensació que tinc una família molt gran. A tot arreu on vaig tinc cosins, llunyans o propers, que no és així, però el tracte amb la gent és d'aquesta proximitat, d'aquest calat. I això... És potent, poder d'això. Sí, és bonic, és molt bonic. Suposo que és perquè la nostra història, i en el fons són les nostres cançons, formen part de la seva vida, aleshores també som seus. I aquest sentiment de pertanyença sense ser... que és com una abraçada. En absolut és invasiu, ni és agressiu, ni és
saps aquest aspecte, a vegades només del fenomen. Només gràcies a qui t'estimes. Exacte. Sí, i l'abraçada es fa entre dos. Exacte. No és cosa d'un sí, sol, senyor. Eh? Sí, senyor. Ara riuràs, i l'Espartac més. Fins fa una estona, aquí sentíem olor de purí. Jo sí, dic olor de purí, olor, perquè per nosaltres és olor de purí. Aquí no trobaràs poca gent que parli de pudor de purí. I el vent s'ha emportat l'olor de purí. Cert. I ha portat l'olor del Quintana, que fas molt bona olor. Carai, tu, hi ha una història d'enamorament aquí, tu. El patxuli. Escolteu, permeteu-me que trenqui aquest moment. Som molt de patxuli. Ets de patxuli. Oh, el patxuli va marcar una gran època i hi ha gent que encara l'arrossega. No l'he deixat mai. No l'has deixat mai, tu. En Gerard ha fet una prova, que és una manera de venir a gaudir la Sant d'Ivars i Vilassana, amb una parqueta, per exemple, però no seria la millor manera, perquè no hi ha parquetes per llogar si ve tothom de Barcelona, no. Carles. No, n'hi ha tres en una banda i tres a l'altra. Per això mateix, són escasses. Però hi ha altres maneres de passejar, per exemple, per l'Estany. Pots fer la ruta, tampoc és molt llarga i és un camí planer, però vaja, podria estar-me enrotllant de moltes maneres de fer aquesta que ruta. Que vinguin. Però que vinguin, us ho recomano, és l'Oriol i la Nebuada. És una sorpresa, va, doncs. Per això, va. Mira, aquí els tinc. Endavant, mireu com m'arriben. Alerta, l'Oriol Soler, amb quina gràcia, dalt de cavall. Què dius, ara? I va al seu ritme, també. I l'Anna Boades, amb bicicleta. Ells han apostat per aquesta manera, han conegut la vida de l'Estany, alguns testimonis també, i sobretot alguna bona recomanació a l'hora de venir a passar un cap de setmana. I, a més, en Gerard també aprofita per fer ara la fotografia de l'arribada de l'Anna i l'Oriol. Un aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies, Jordi. Oriol, vols dir que arribarem? Sí. No sé qui està més espantat, si el cavall o tu. Ara vas amb sella, al matí no anaves amb sella. Home, perquè estem fent un directe. Estem fent un directe. Quina imatge més bucòlica. Sí. Oriol, bé? Sí? Ui, abraçant. Mira, té. Com es diu? La persona que abraçaves, com es diu? És l'Òscar. L'Òscar. És l'Òscar de la Finca Hom, que ens ha cedit la possibilitat d'anar amb cavall, a l'Anna, aquest matí, i a mi. Pugeu-vos aquí. Bona tarda. I gràcies per tant, perquè has fet realitat... Bona tarda, nois. Alerta, Carles, alerta, Gerard, que l'Oriol, sobretot, perquè l'Anna, evidentment, havia anat amb bicicleta altres vegades, però l'Oriol, amb això de... Treu-te el casc, quedaràs bé. Ah, sí, diu que et treguis el casc. A veure, ell s'agrada, amb el cas. No, perquè ara no sé com estaré. Clar, és que ara té un problema, que és a veure com se sentina. Sempre estàs perfecte, Oriol. És la primera vegada que vas amb cavall i et feia molta il·lusió fer-ho. Sí, perquè vaig fer amb una somereta, una burreta a Cuba, el 2003, deu fer ara, però era una cosa trotinada, i ara tenia... Era una de les il·lusions de la vida poder provar el cavall, però em feia aquella impressió que sí, que no t'atreveixes, que has de trobar el moment la persona que et jugui a favor. I avui, aquest matí... Ho he provat i clavat. Dieu-me amb una paraula que val la pena escoltar-vos després de l'experiència de passejar per aquest Estany. Home, ha estat fantàstic. Sí? Sí, de debò. Ha estat fantàstic, però al darrere hi ha més paraules. Per tant, ho farem després de la publicitat i just quan el sol encara es pongui una miqueta més. Per tant, anem a publicitat i tornem de seguida des de l'Estany d'Ivars i Vilassana. Fins ara. Ivars i Vilassana, al Pla d'Urgell, a tocar de Mollerussa. Mireu quina imatge, que preciós, però que també ben acompanyats, que estem aquesta tarda amb en Carles Porta, Gerard Quintana, Anna Boades i Oriol Soler, que hauria de servir per explicar la vostra experiència, que servirà també als espectadors per venir-hi el cap de setmana, per exemple, i fer el que vosaltres heu fet. Això que heu fet, es pot fer? Sí, tant es pot fer, amb família, amb amics, tot el cap de setmana, només un dia. És una volta, per un recorregut, diguéssim, per aquest camí que gira al voltant de l'Estany. Estem parlant del que passa... Entre 3 i 5 quilòmetres, aproximadament, i el pots fer a cavall, a peu... fent running, és a dir, corrent, o si no també en bicicleta. Fàcil no ha estat pujar, Anna.
Fàcil no ha estat perquè anàvem sense cella i això doncs, ho complica una miqueta, però jo em pensava que l'experiència seria per mi més senzilla perquè feia 20 anys havia agafat un cavall, 20 anys a Menorca, i dic, calla, que encara ho faràs amb gràcia. Bé, m'ha costat una miqueta més, però ja a poc he anat agafant confiança. Penseu que l'Òscar ens explicava que tot allò que tu sents ho està sentint el cavall. És a dir, tu sents por, el cavall també ho sents. Tu sents odi, ràbia o il·lusió i alegria i això també li transmets al cavall. I suposo que al principi aquesta tensió inicial doncs l'hem anat sentint. Evidentment havíem d'anar amb el casco perquè són certes mesures seguretat, de seguretat obligatòries. I hem fet, bé, seguim la ruta aquesta que ens indicava el camí, un camí senzill, que ja veieu que és de sorra. I mentre jo anava a cavall, ell, l'Uri, anava en bicicleta, el veieu, fa una miqueta perdut. Expliquem una mica el tema, perquè, clar, hem començat... Qui comença amb el cavall? Perquè, clar, anar amb el cavall, és veritat, sense sella... Què m'has de dir? Jo ho he fet, no és fàcil. No és fàcil, llavors és allò que l'Òscar ens ha dit, no, proveu sense sella, perquè un cop ho fas sense sella, ja després pots fer el que calgui, però si t'acostumes a muntura, no hi ha després opció d'anar-hi sense. I llavors l'Anna diu, començo jo, a veure com em sentiré. Jo em pensava que se sentiria més a gust l'Anna i ha acabat passant al contrari. M'he sentit més a gust jo amb el cavall i tu amb la bici, no? Sí, perquè si sí, mira, t'estem veient a tu amb la bicicleta i un plano subjectiu des del cavall. I veia, a veure, ric, però molta gràcia tampoc em feia, no ens enganyem. Clar, no s'ha arribat a trobar aquest punt de seguretat. Perquè has d'anar amb fermesa, però no amb tensió, perquè si no aquesta tensió li transmets al cavall, perquè tot és molt orgànic. I el que és important és anar sentint, posar la pelvis, la cadera cap endavant i anar sentint aquest moviment cap una banda i cap a l'altre de manera fluida. A veure, tu has pujat a cavall sense sella? No, i si sents això sí que és veritat que relaxa. L'objectiu de la teràpia és que a poc et vagis relaxant, et desestressis. El que passa que costa perquè la sensació de pèrdua de control... Està bé, Anna, però jo espero sensacions d'haver fet aquest recorregut i no una classe tipus Shakira, que és el que demanava Carles Porta, que seguissis aquest moment. No, perquè ara estem veient el mirador, que és un dels punts. Què passa aquí? A veure. Un dels miradors que hi ha, hem vist... Clar, et poses una mica cap a dins, hi ha un mirador, estem veient calcinent, que ara en parlarem a l'altra banda, i pots veure una mica la fauna. I ens hem trobat una parella d'Igualada que venien aquí amb els prismàtics i estàvem mirant els ocells posats dins del mirador. Diuen, és un lloc excepcional. I realment la sensació, quan hem entrat al mirador dins l'estany, era molt, molt, molt maca. Aquí, per tant, començo jo, he pujat jo, i ja començava el meu moment. L'Anna ha agafat la bici, s'ha relaxat. Mira, veus el moment de pujar el cavall, que sempre és una mica complicat, cap amunt. Aquí, estilasso. I anar caminant. Sí, sí. I jo, de fet, m'he sentit més còmode amb la bicicleta, que és una cosa que pot fer tothom, perquè et dona més independència, no? Et permet fer el recorregut amb més llibertat, ara t'afanejo això, ara vaig a veure aquest ocell, ara em desvio i vaig al mirador, ara vaig a veure aquest niu de cigonyes, que n'hi ha quatre, no només de nius de cigonyes, sinó també masies, que es van trobant al llarg d'aquest camí d'entre 3 i 6 quilòmetres aproximadament. Saps què m'ha agradat a mi molt? Què t'ha agradat? Un parell de frases que ens ha dit l'Òscar. Una era, els cavalls els pot portar tothom. És a dir, em deia, des d'una dona de 80 anys a un nano de 3 anys, a algú amb Alzheimer, algú amb Parkinson, algú amb alguna paràlisi, paraplegia, tetraplegia. Això és molt important. És molt important i fins i tot et genera amb algun tipus de discapacitat o diversitat funcional. Llavors, a l'Òscar, a la Fincom, fan tota aquesta banda més de teràpia, però al mateix temps tu pots anar-hi un cap de setmana vens i que t'ensenya una classe normal i corrent de muntar a cavall amb normalitat. Hi ha una cosa que jo em volia aconseguir, que al final l'hem aconseguit, que era no anar a darrere. Sempre hi ha un líder. El cavall líder anava tirant el de l'Òscar, no? Pam, pam, pam. I l'altre com a darrere, no? Que és molt fàcil anar seguint el líder. Diu, a veure si aconsegueixes posar-te just en paral·lel i trobar l'equilibri perfecte. Hi ha hagut un moment que girem amb la mà, ens ha ensenyat el parell d'indicacions bàsiques del cavall, girem, obrim una mica la mà, m'he posat al costadet i d'aquí un moment es veuran unes imatges en què estem realment en paral·lel trobant aquell moment de poder conversar i que el cavall... Això va anar molt bé per matrimonis. Carles Porta, a veure. Què dius, Carles? Això que diu ell de l'equilibri en paral·lel va anar molt bé per matrimonis. Home, és que l'Òscar... Teràpia matrimonial, també el cavall. Carles, és que l'Òscar ens ha dit, si algú té un problema ja des de depressió, que està en un moment, una època complicada de la vida, que vingui perquè el cavall, què passa? El cavall respecta, ens deia, per igual a tothom. No, tu veus una persona, no jutja. I això et dona un equilibri personal. I tal com està el panorama, i si fotem un cavall de president de govern? També, no estaria malament. O tots els polítics anant a cavall. No seria una mala opció. Gerard, perdona, a Menorca el camí de cavalls, a Eivissa... Home... Anava a dir, a mi no, jo sóc una persona, no un cavall, No. Tinc aquesta part sagitària, però... Però a tu muntar, pujar a cavall, no...
Sí, m'agraden els cavalls. Fa temps que no ho faig. Abans parlava l'Òscar de... que havia anat amb una somera a Cuba, no? Una cosa sí, així. Deia que havia anat l'any 2003 amb una somereta a Cuba. Jo recordo a Cuba amb una platja, amb un cavall, al galop... Deixat anar... Deixat anar, però galop, petit una... o... Això ja és una altra cosa, eh? No, no. Deixat anar totalment, tu no. I el cavall. Vestit, què vols dir? No, perquè sabem que a tu t'agrada, si es pot, doncs... No, com vaig baixar del cavall. És molt natural, molt orgànic, això. Vol dir que anaves tu controlant el ritme, no hi havia algú que t'ajudés, sinó tu ja controlaves en aquell moment? Sí, però ara hauria de veure, després de tant temps, com recupero, però només apropar-me als cavalls em dona molta... Mira, les illes, a més, són molt importants, els cavalls. Hi ha molta afició. És habitual. M'agrada anar-los a portar garrofes o pastanagues i tenim bones converses. Sí. Vull dir que bé, visc al costat d'un hipòdrom. L'home que xiu-xiueix amb els cavalls. Sí. Deixeu-me fer entrar en Toni Costa, és director tècnic del Consorci de l'Estany. Aquest aplaudiment per ell, Toni, si vols venir cap aquí. Perquè l'Anna Boades, què tal, com estàs? Molt bé. Mira, l'Anna et situa. Sí, és que... Una de les parades que hem fet quan fèiem aquesta ruta era Calcinent, que em sembla que tenim les imatges preparades, que és el centre d'interpretació de l'Estany, sí. Que és un edifici, una de les coses que m'ha cridat molt l'atenció d'aquest edifici, és el material amb el que està fet o construït. M'agradaria saber per què està fet d'aquest material. Ara l'estem veient, és un material molt peculiar. En diem tàpia, aquí. De fet, és molt curiós perquè és la tècnica de construcció que durant molts anys, segles, va ser l'habitual d'aquí. Nosaltres estem al Pla d'Urgell. Aquí no hi ha pedra, no estem a la Segarra, no estem a l'Urgell, no estem a les Garrigues, aquí no hi ha pedra i la gent, per construir les cases, magatzems, utilitzaven aquesta tècnica que s'utilitza en d'altres llocs, que és la compactació al seu punt just d'humitat, senzillament de l'argila i la grava. I fan fent unes parets, uns cossos, i aquesta casa, que és, com deies, que el Calcinent és una de les masies emblemàtiques de l'antic Estany, com que l'aragonès, que hi vau parlar amb el senyor Mora, doncs aquesta casa, que ara s'ha reconvertit com a centre d'informació i interpretació de l'Estany, doncs una solució que es va trobar molt interessant és recuperar aquest sistema de construcció, que a més té una integració paisatgística perfecta. Però és que ara estava jo tafanejant, aviam què hi havia dins i quines activitats es fan, quins tallers, perquè ara està en fase de transformació. Sí, sí. Què s'hi arribarà a fer o s'hi està començant a fer allà? Ara estem a mig gas, però ja en marxa directa. Apunta maneres, la cosa. Perquè és un centre que hem tingut per la crisi d'anar desenvolupant i fent a poc a poc, però ara justament ja es pot visitar la part més que recull la part històrica, explica l'antic Estany, com vivien, quines eren les seves receptes de cuina, les grans caceres, la pesca... Això ja es pot veure, però a més ara hem acabat unes obres que properament ja completarem aquest espai com a centre d'interpretació per explicar aquest Estany. Toni, hi ha un tema important i ara entrarà en joc en Carles Porta perquè us hem explicat això, eh? Del 1950 fins al 2005 aquest Estany va quedar sec. Abans del 1950 s'han pogut recuperar unes imatges antigues i tu hi tens molt a veure. Les imatges són precioses. Mireu la vida, doncs, abans de que s'assequés aquest Estany en aquestes imatges que ara us mostrarem que són d'en Jaume Calafell, del fons, de fet, Calafell. Recuperades per tu, Carles? No, bueno, a veure, jo coneixia el Jaume Calafell fill i quan vam començar a fer reportatges vaig buscar imatges i el Calafell havia fet aquestes imatges dels anys 40-50 i bueno, les vam passar a la tele als anys 90 i es veu clarament les barques com la gent venia a caçar. Això és d'un dia de caça. Es posaven de banda a banda de l'Estany, una barca a 3 metres de l'altra, sí. I anaven de banda a banda de l'Estany. Llavors els ànecs, que en aquells moments n'hi havia molts, ara també, anaven passant per damunt i els caçadors anaven disparant i foten unes escabetxines de campionat. Que, Toni, ens deien també que Cal Aragonès, no?, venia gent de tot l'estat espanyol, diguéssim, aquí a halar. Sí, de fet, sempre expliquem que probablement era una de les primeres cases de turisme rural de l'època, perquè Cal Aragonès feien un servei d'hospedatge, llogaven barques, tenien un plat, cuinaven un plat molt preuat, que era l'anguila. L'anguila era un peix molt habitual a l'antic Estany, sí. I a Cal Aragonès, pel que expliquen els padrins, es veu que la treballaven de fàbules. Sí. Tenim unes imatges aèries, després d'aquestes antigues i precioses, i que agraïm que avui les haguem pogut mostrar, per parlar, encara que sigui breument, fer un apunt de la formació d'aquest Estany.
De manera natural va ser. Exacte, és un estany d'origen pues, natural, però que té una història curiosa, i és que l'antic estany que es va formar fa milers d'anys era diferent que aquest, era un estany probablement més petit, era un estany que es va formar bàsicament aquí en un territori que no plou mai, que de fet era conegut com el Clot del Dimoni, doncs es va formar un estany, i algú pot pensar com es pot formar un estany si no plou mai, no tenim aigua, no tenim rius, doncs bàsicament perquè era un terreny molt impermeable i la poca pluja que queia quedava acumulada. I això feia que en determinades èpoques de l'any hi havia un estany, l'evaporació feia que s'aixugués, que s'assequés algunes parts, i fins i tot expliquen, o han vist registres històrics, que se n'havien explotat la sal. I per tant, l'antic estany original era un estany salnitrós que fins i tot se n'havia explotat la sal. Tot això canvia d'arrel amb la transformació que passa en aquest país, en aquestes comarques, que és l'arribada dels canals d'Urgell. 1860, aproximadament, es canvia radicalment aquest territori i passa d'una agricultura de secà a una agricultura de regadiu. I l'estany també canvia i evoluciona cap a un estany de grans dimensions, doncs com el que ara s'ha recuperat i el que la gent gran i els padrins encara recorden de l'antic estany. Toni, moltíssimes gràcies. Està bé, ja que proposem activitats per venir el cap de setmana. Per cert, aquest cap de setmana que ve aniria molt bé que vinguéssim a l'estany d'Ivars i Vilassana, perquè hi haurà moltíssimes activitats. Sí, celebrem justament el Dia Mundial dels Ocells i està ple d'activitats, mostra d'anellament d'ocells, guiatges ornitològics, i de fet és un bon moment per vindre a veure l'estany. Demà en parlarem d'ocells. També serà molt interessant, entre d'altres, els convidats que hi haurà aquí, hi haurà l'home ocell. Us en recordeu? Alguna vegada ha vingut, ens ha explicat els ocells que venen, els ocells que marxen, i sobretot imitant el seu so. Gràcies, Toni. Gràcies, Oriol. Gràcies, Anna. Gerard, Carles, veniu amb mi, sisplau. L'Eudald el tinc per aquí. L'Eudald, sí. Jordi, el tenim a punt, eh? Que engeguem barca, sisplau. Anem a aquesta zona, perquè, Gerard, et puc demanar un favor? Va amb, amb la seva bossa. Sorpresa. Em faria il·lusió. Me l'engegues, Eudald? De seguida pugem amb en Gerard. On vols que anem? Mira, m'agradaria anar... Alerta, Eudald, no et prenguessin mal. M'agradaria pujar amb tu i jo a la barca. I que seria una cosa íntima, eh? Però que em cantessis alguna cançó de sopa. És com un imaginari que tinc que m'agradaria veure al complet. És possible, això? Ho provarem, no? Ho provarem, perfecte. Això ho farem de seguida. Posa't aquí, Gerard. Carles, demà tu i jo agafarem aquesta barca i m'explicaràs una llegenda. Una llegenda que un dia em vas explicar, i això és cert, una nit de lluna plena. Per cert, veieu aquells arbres? Mira, mira aquest moment, eh? Tots els ocells arribant, sembla que hagin vist el final d'aquesta connexió. És preciosa aquesta imatge. Bé, hi ha moltes llegendes, eh? N'hi ha moltes. N'explicarem una de molt especial, que parteix d'una història real, que parla de vents, de com es transforma aquest estany quan fa vent. I no és la tramuntana. Aquí tenim la marinada, que ve de dalt, i el serè, que aquí el considerem més malparit, fins i tot més que la tramuntana. Això ho farem demà, Carles. Quan ens acompanyaràs, me'n vaig amb en Gerard. Apa, bon viatge, vigileu, Josep, per aquí, Eudald? Vinga, fins ara, eh? Doncs, Helena, Eudald, alerta, que una caiguda en directe faria molt de mal, eh? M'acompanyaria tota la vida. Que em dones la mà o què? Baixo, agafa'm per aquí, perfecte. Gerard, ara t'ajudo jo. Tu. Vaig a darrere? Sí? Gerard. Va, anem-hi. Papà... Són aquelles coses... Què fem? Jo que estic... Aquí els dos? Jo tinc que passar a la perfecte. Exacte. Helena, que vagi molt bé. Què passa? Sí, marxem, sí. Diu que no ens quedarem pas aquí, home, haurem d'alt. Home, seieu, seieu, que a veure si caureu. Geu. Seiem, i ara em cantarà Camins. Molt bé. Ara et cantarà Camins i nosaltres després tindrem l'oportunitat de veure en exclusiva televisiva el videoclip del Sopa de Cabra, Dolços Plans. Va, a veure si surten bé. Arrenquem. Molt bé, arrenquem de seguida. Alerta aquest moment. Se'n van llaca endins. I per il·lustrar aquesta imatge tan bucòlica i ambientar-la, el que farem serà posar una miqueta de música, no, Tian? Pedro, què tal? Avui ens parlaràs dels directors d'orquestra, de la seva funció. I aquí tenim el Tian disposat a deixar el bolígraf i agafar la batuta. Alerta la feina d'un director d'orquestra. Aquesta setmana l'Auditori de Barcelona presenta el concert inaugural de la temporada amb l'Orquestra Simfònica de la Ciutat, dirigida per Caixusí Ono. Però volem saber, i com dèiem,
coneixen moltes més coses de la feina d'un director d'orquestra que tu n'ets. Aleshores, per on hem de començar? Perquè el Tian, doncs, en principi... No, no, jo no sé res. Del tema director d'orquestra no... No sé res de res, però de director d'orquestra menys. Moltes vegades la gent em pregunta, però què fa el director d'orquestra? Si total, els músics no el miren, no? Els músics van sols. I jo els responc, bueno, què seria un piano sense pianista? No? És tan així. Clar, l'orquestra en si pot tenir... Hi ha molta gent pensant, però ha de tenir una direcció. Ha de tenir una conducció. De fet, en anglès, el director es diu conductor, perquè condueix la música. A mi m'agrada més aquesta paraula que la de director, que és més autoritària. Però se'l miren o no se'l miren, els músics? I tant que se'l miren. Sí. Se'l miren. Els músics aprenen a tocar, a mirar la partitura, a mirar el company, a mirar el director, i a mirar tot el que passa i escoltar. Què passaria si, per exemple, els músics que aquella peça se la saben de memòria, en aquell moment el director tingués un moment que no sap lapsus, per on va, un lapsus, un moment que es despista, i no dirigeix bé aquella peça? El músic continuarà tocant o el músic, el que ha de fer el músic és seguir el que li marca el director? El que ha de fer el músic és respectar la partitura. Per tant, o sigui, en codis de circulació musical... La partitura mana. Jo t'he dit que a mi m'han passat. Jo estic tocant com a pianista solista i el director, de sobte, pues, ha tingut un lapsus. I el concertino, que és el primer violí, i jo, ens hem mirat i hem dit, vinga, tirem endavant. I com es tradueix un lapsus amb un director d'orquestra? És a dir, estàs amb la batuta i el lapsus és que la batuta no sap on va, el músic? És possible, o, per exemple, que li toca entrar a les violes, o li toca entrar als violins segons, i tu estàs mirant les trompetes perquè et penses que entren les trompetes. No? I caram! És un moment. Alerta! De totes maneres, hem de dir que els directors, primer, són molts i molts i molts anys de carrera, molts i molts anys d'estudi. Penseu que amb una partitura de director, per exemple, un piano té 2 pentagrames. Un director pot arribar a tenir 20 pentagrames alhora. I ha de llegir tota la plana alhora. Ha de ser algú amb el cap una mica moblat, eh? Sí. Com tu, sí, molt preparat, molt preparat. A més, has de fer anar les dues mans, que això després et posem a prova tu, a veure com la lateralitat... Les dues mans les sé fer anar ara, alhora, i fent coses diferents. Hi ha música, ja De fet, el que utilitzen molts directors és una eina que se li diu batuta, la batuta. Aquí en tenim unes quantes. Aquí en tenim unes quantes. De fet, mira, hem volgut portar això. Això és un bastó. Que dirà, sí, és un bastó. Però això podríem dir que és la primera batuta. No perquè el director anés a picar els músics, o que ho feia malament, sinó perquè fa uns quants segles el director el que feia era picar el terra per portar el compàs. O sigui, d'aquesta manera tenien el ritme, portaven la pulsació i anaven seguint. El problema és que hi va haver un músic que es deia Jean-Baptiste Lully que un dia de sobte va picar tan fort que va picar el peu. I es va fer mal. El seu propi peu. El seu propi peu. De tal manera que es va ferir i va morir, va acabar morint de la ferida. Parlo del 1600 i pico, Però a veure què estava dirigint en aquell moment, que tu... Tchaikovsky o què sonava? No, encara no havia nascut, faltaven 3 segles per més. Però, sí, sí, llavors, clar, després, a banda d'això, que era el director més aviat de peu, les orquestres petites no tenien director. I utilitzaven el primer violinista, que el que feia servir era l'arc del violí. Te'n recordes la setmana passada que teníem el violinista aquí? Sí, i tant, que me'n recordo. Teníem, per exemple, ells anaven tocant d'aquesta manera, i aquest gest ja servia una mica per donar entrades i per donar indicacions. Sí? De fet, de vegades deixava de tocar i fins i tot feia aquest gest, que ja s'assembla molt amb aquest. De fet, hi ha un català universal, com és Xavier Cugat, que dirigia la seva orquestra amb l'arc del violí. Sí, dirigia, ho feia veure, Sí, sí. Això era la seva manera. Quan dius feia veure és perquè no dirigia gaire. Aquí és on et poden demostrar els músics que ells tiraven, ells feien el seu xou, anaven fent així... Se'l devien mirar, devien pensar, mira el Cugat. Però com a músic suposo que també és agraït, no?, tenir un director d'orquestra que sigui una mica boig. Bueno, depèn. Hi ha músics que... Per la creativitat, per la... No. Hi ha músics que diuen, mira, jo vinc aquí a fer la meva feina, que és tocar, a interpretar la sinfonia de Tchaikovsky, com has dit tu, o no. A veure, batutes, va, som-hi. Sí, mirad, us n'he portat unes quantes, de batutes. Per exemple, us he portat aquesta, que aquesta és una batuta que em porta a mi molts records, perquè la vaig comprar a Viena. Sí, aquesta m'agrada. S'assembla molt a una batuta, això ja és una batuta. Sí, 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 sí. Això, quan jo estudiava a Viena, me la vaig comprar allà. Estudiaves a Viena? Sí. Que bé.
De fet, és un tros de fusta. És de fusta, la batuta. Sí, si t'hi fixes, la pots agafar, no passa res. Sempre que has dit que eren metàl·liques, les batutes. No, sempre de fusta. De fusta o, per exemple, de plàstic, com per exemple aquesta. Aquestes batutes que tenen aquesta mena de suro, aquí. Per agafar millor, per no cansar-te tant? Sí, podríem dir que és per tenir algun punt de suport més eficaç. Què val una batuta? Doncs depèn, te pots trobar des de 30 euros fins a... És que ara no sabia quina resposta em donaria, si podia pensar... Una batuta, si és de fusta, gairebé te la pots fer tu. Bueno, sí, si tens la capacitat, sí. Si coneixes algun fuster i ho fas així. Sí, però això és... Mil perdons i mil disculpes als directors d'orquestra. I als fabricants de batutes. Però si això en lloc d'una batuta agafo un fuster... El que utilitzo jo per punxar el pastís? Exacte, no ho puc fer. O fins i tot, mira què tinc aquí. Un escuradents. De fet, hi ha un director rus. És un palillo. Sí, és un palillo. A Lleida li diem palillo, vull dir que no passa res. Pal petit. Exacte. Doncs, ja m'estic amagant, perquè no em vegi ningú el que he dit. Hi ha un director que es diu Valery Gergiev, que dia va voler demostrar que la batuta en realitat no servia per res. De fet, hi ha directors que dirigeixen sense batuta. Mm-hmm. Perquè, en el fons, el que fa la batuta és... Diguéssim que amplificar una mica els moviments del braç. De fet, la batuta és una extensió del braç. Tu, quan agafes la batuta, si jo estic a punt de dirigir i em col·loco així, fixa't, la mà pot ser que tremoli una mica, però si jo agafo la batuta, fixa't amb la punta de la batuta. Es nota molt més que tremola. Es nota molt més. Això vol dir que si jo vull fer un moviment molt petit, aquest moviment així, per exemple, l'últim trompeta, o l'últim dels timbals, que està molt enrere, no? Talbura. És difícil que el vegi, però amb la batuta, fixa't, és molt més gran aquest moviment. Mm-hmm. Però, i com ho sap, l'últim trompeta que li estàs dient a ell? Perquè t'està mirant i tu l'estàs mirant. I tu l'assenyales amb la batuta? Amb la batuta o amb la mà esquerra, perquè tenim dues mans. De fet, voleu que us expliqui una mica els moviments? Sí, dels moviments. Ara ja hem parlat de les batutes. Ja estàs inquiet. Sí, mira, clar, nosaltres tenim dues mans, sí? I cada una de les mans la podem fer servir per alguna cosa. Normalment, els que som dretans, portem amb la mà esquerra el que es diu el compàs. Això, tots els que heu fet solfeig, us sona de portar el compàs. Si no heu fet solfeig, l'Helena sí. Jo sí. No pot ser, no? Llavors, el compàs... mira, tenim aquí una pissarra, que us puc ensenyar una mica. El compàs és una mica la distribució dels ritmes per temps, no? Llavors, podem distribuir els ritmes amb compassos de 2, de 3, de 4... Hi ha d'altres compassos. I cadascun d'aquests compassos té un moviment. Jo ara he agafat això perquè es vegi clar quin moviment faig, per exemple, amb la mà dreta, amb un compàs de 2. Jo agafo així, posaria aquí, i dirigiria un compàs de 2. Mm-hmm. D'aquesta forma. És una mena de ganxo. Sí. Això és el compàs de 2. Exacte. Vaig agafar una batuta. Agafa-la. A veure quina agafaràs. Aquesta manera bé. Ojo, aquesta hi diu Mozart, eh? Ah, doncs... Sí, qualsevol. Doncs... No hi ha problema. Aquesta. Molt bé. El compàs de 3... El compàs de 3... Això és el compàs de 2. Vigila, no li treguis un ull, a veure, perquè llavors ja serà... Sí que sortirem a tot arreu. El compàs de 3 fa aquesta forma. 1, 2, 3. Això és més complicat, eh? 3. Si t'hi fixes, si podem juntar aquest punt i aquest punt, fem una mena de triangle. Mm-hmm. Sí? I finalment tenim el compàs de 4. Sí? Compàs de 4 que va cap avall, cap a dins, cap a fora i cap amunt. Llavors fem això. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I fa el que es diu una mica una forma de creu. Mm-hmm. Sí? O sigui, el de 2 hem dit un pam, ganxo. Pam, pam. Exacte. Aquest és més facilet, eh? Pam, sí. Pam, el de 3, pam, anem avall, cap enfora i cap amunt. Pam, i el de 4, pam, anem avall, cap a dintre, cap a fora i cap amunt. És que ja t'he dit que són molts anys d'estudiar. Sí, no, i és que, era, la pràctica del moviment requereix un cert temps, eh? Exacte. Escolta, hi ha molta més teoria? Bueno... Perquè si no passaríem ja a la pràctica. Sobretot dir que la mà esquerra serveix també per indicar altres coses que no pot fer la mà dreta. Exemple? Com, per exemple, crescendo, diminuendo, forte, o en algun moment, el que tu has dit, el trompeta, que porta 25 compassos sense tocar, i està allà, i ara no saps si anem pel 22 o pel 27.
i no sé si havia d'entrar. I, en canvi, el director li dona tota la confiança al Mira, el director va portant el compàs, i de sobte mira el trompeta i li fa així. Pam, pam, pam. Passa que llavors... El trompeta agafa aire. Escolta, em sembla màgic, màgic. A veure, passem ja cap a vestir el... Gràcies, Xavi. El jaquer que li posarem... Sí, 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 que li posarem al Tian. Però el jaquer no fa dirigir bé, eh? Ah, no, per què? Home, però tot suma. Això està una mica passat de moda, però bueno. Sí, sí. A veure, al nostre jaquer no li diràs tu que està passat de moda. Ara el Tian dirigirà l'orquestra. Som-hi, posa-te'l. Falta una cosa molt important que no hem dit, que és el... O sigui, com fem que tota l'orquestra... Imagina't, 80 músics comencin tots alhora. Clar, només fent així. Vinga, va! Com comencen tots alhora? No ho sé. No. Doncs hi ha un gest, el més important dels directors, que es diu levare. Levare? Levare. Levare. Que es diu, vinga, va, arrenquem. Vinga, ens aixequem i marxem. Doncs com es faria? Com es fa, levare? El levare té molt a veure amb la força de la gravetat. I és que, per això he portat això, és una pilota de golf, sí? Mira, ara farem un experiment. Si deixes la batuta, jo tiro la pilota al cel i quan la torni a agafar amb la mà, quan la torni a agafar amb la mà, vosaltres piqueu de mans. Vale. Sí? Fixa't, heu picat alhora. Home, clar. Bueno, home, clar. Ara una altra vegada. I ara? Molt bé. Sí? Sí. Molt fàcil. Molt difícil, de moment. Doncs escolta'm. Amb la mà i amb la batuta, el que fem és com si tiréssim la pilota. Jo tiro la pilota i ara, a veure si piqueu de mà. Ai, no estaves atenta. Fixa't. Exacte. Això és el levare? Això és el levare. És dir, va. Quina és la diferència de fer servir la llei de la gravetat i no? Que si jo no faig servir la llei de la gravetat, vosaltres no sabreu quan picar. Per exemple, jo em col·loco així, amb la batuta, sí? I ara piqueu quan jo, quan creieu que heu de picar. És impossible. Hi hauria una inseguretat en... Clar, clar. El que necessita l'orquestra és un impuls. I aquest impuls és el que fa que tothom comenci a l'hora. Doncs comencem. Vinga, va. El piano Pedro i tu, Tian, ja pots agafar la batuta. De fet, saps què podem fer? A veure. El somni de tot director, que és dirigir el concert de cap d'any de Viena. Home, per favor. Això és el somni de tot director. La marxa Radetzky. La marxa Radetzky, per exemple. Som-hi, va, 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 sí, sí. La marxa Radetzky, que... Per ajudar-te al principi, tocarem una mica només el que seria l'acompanyament, sí? Que l'acompanyament pots fer aquell gest que fa un ganxo. Vols dir així, eh? Exacte. Això ho estic fent bé, ara? A veure. Però... Tu ara m'estàs seguint o t'estic seguint jo a tu? Jo t'estic seguint a tu. O sigui que molt malament, no? Ara, un moment, ara hauria de regularitzar el meu moviment, el teu compàs, el meu compàs, perquè tu puguis... Exacte, tu pots fer amb aquell compàs i amb aquella mà em dius quan començo la melodia. Que hem dit que era així, eh? Exacte, anem a provar-ho. Atenció, eh? Som-hi. Jo crec que no m'ha seguit, eh? Alerta la dificultat... Jo crec que l'he seguit jo, ell, eh? L'he fet com els músics, eh? Que han tirat pel dret, no? Però alerta la dificultat de coordinar les dues mans. Una dona una informació i l'altra... I aquesta vegada només he donat la informació de comença, perquè ja has de fer-ho tota l'hora. I saber exactament què toca cada músic en cada moment. Ha superat amb nota la prova, no? Sí. Molt bé, molt bé. Gràcies. Gràcies, Tian. Gràcies, Pedro. Nosaltres ara farem una petita pausa i de seguida, com us ho havíem promès abans, tornarem a Veient en exclusiva el nou videoclip del Sopa de Cabra, Dolços Plans, un homenatge de la banda a tots els seus fans. Bé, no dono pas a publicitat, jo, eh? A veure, a veure, a veure. Levare, levare. Levare? Levare. No m'has tocat. La nostra sintonia, sí, sí. No, però jo vull que entri la careta. Ara està entrant? Ara.
Bé, i com us dèiem, el Sopa de Cabra estrena avui el nou videoclip de Dolços Plans, un tema inclòs en el seu darrer treball Cercles, i ho fan en exclusiva televisiva aquí a divendres. El clip és un homenatge als seus fans, amb imatges inèdites del públic, també del making-of de la seva gira d'estiu. I amb aquestes imatges nosaltres ens acomiadem. Nosaltres tornarem demà, com sempre, amb una taula, amb la taula d'analistes, per fer el seguiment de la qüestió de confiança de Carles Puigdemont. Ho seguirem aquí en directe. I l'estrena també de Xevi Verdaguer, que ens donarà la solució a un tema molt comú i molt popular, com són les migranyes. Ara sí, amb això us deixem. Que soni Dolços Plans. Fins demà. Adéu-siau. Quan el sol s'amaga, quan el món s'apaga, quan la nit no acaba mai, quan la por s'escampa, quan el crit no calla, quan el riu es llença al mar. Es van